Tota la meva poesia gira entorn d'una poètica que és una cerca del sentit de la vida i del sentit de l'escriptura. Una manera d'estar en el món que em fa viure i sentir-me astorat davant dels misteris que m'envolten. Resseguir el camí, l'itinerari on conflueixen el bé i la bellesa. Detectar un paisatge alhora físic i espiritual. Viure acordat amb la natura, la contemplació de la qual fa part d'allò més pregon de mi mateix, del meu pensament. Tot el que vull dir i puc dir amb la poesia habita dins meu i és davant meu, amb la seva grandesa i els seus conflictes. Poesia de la intensitat i de la profunditat, lluminosa i obscura alhora. Que el poema sigui com un revelar-te, com un llampec que t'encega per uns instants, just per percebre l'instant. Quan la poesia abandona la narrativitat, quan abandona el voler dir, és quan més coses diu. Aleshores, la seva mirada es concentra en aquells béns de la natura, especialment l'origen i fi de tot, que és la llum. I també és quan poden néixer esclats de poesia pura. Gosar ser poeta. Gosar voler ser tan sols artesà de paraules, cercador d'imatges, no pas mestre de coneixements. Parlar en veu baixa. Que esborrar-me sigui la meva manera de resplendir. Copsar els misteriosos missatges que la llum ens envia a cada moment del dia. Fer i ser com el murmuri del bosc i de l'aigua a la riba del llac. El silenci del desempar, que només pot percebre una oïda interior. Escriure. Escriure sempre, tothora. Escriure, sense aturador, però escriure. Només escriure. Un només que ho és tot. Escriure com si en cada mot t'hi anés la vida. Escriure esperant que allò es produeixi, s'esdevingui. Escriure també des d'un sentit ètic, social. Escriure per escampar, per contagiar aquest virus que en diem poesia. Escriure sabent que és inútil tractar de definir la poesia. Escriure sabent que tan sols la poesia pot donar-nos instants d'il·luminació. Escriure per reflexionar sobre el món a través de la mirada poètica, que és una mirada altra de veure, de dir. Escriure per vagarejar a l'interior d'un mateix, tot fressant camins oberts per altres, la tradició. Escriure per donar un sentit més pur als mots de la tribu. Escriure com una forma de revolta contra la finitud, contra el pas inexorable del temps, contra la mort potser propera. Escriure sobre la pròpia fragilitat, potser com a simulacre enfront l'esquinçament. Escriure, escriure, escriure. Parafrasejant el mestre. Poetitzar potser només consisteix a aprendre a morir. Comprendre i dir de quina manera, per què ens trasbalsa imprevisible i sorprenent una volva de pols surant en una retxa de llum, un camp de revenisses blanques, la transparència d'un ombre. Passar tot just a frec de l'inefable, perquè un instant
pot esdevenir perdurable. És com haver vist brillar damunt de l'herba les claus de la nostra vida.